Doncs, Georgina, mira, anava passejant pel carrer Arquímedes i saps què he vist a través dels finestrals de Can Galta? Què has vist? Què has vist, Sergio? Un cacho catifa de Corpus, però cacho catifa... No, és una catifa que no passa desapercebuda. No passa desapercebuda. I amb les llums apagades fa més... Sí, demaneu, quan passeu, Dona, digueu que a la apaguin Pilar o a els la Tània, apageu el llum que notareu un canvi. Un canvi. Aquí us deixem a la vostra disposició descobrir-ho. I una cosa, és important saber qui participa, qui ha participat, qui ha estat col·laborant per poder crear aquesta catifa de Corpus. Qui? Doncs pues mira. No, que qui t'ha preguntat? No! Home, jo, a veure... Perdó, no estava preparat, però no l'ha fet gràcia de veritat. No m'ha fet massa gràcia, la veritat, perquè crec que sí que és important, la veritat. Doncs digue'm, va. Mira, doncs el casal de gent gran de mossèn Clapés. Bravo! En segon lloc, el casal de barri de Congrés Indians. Molt bé el Congrés, molt bé, bravo! I després, doncs, les dues cases, la Lira i Can Galta. Ei, un aplaudiment per Can Lira. Ai, Can Lira. La Lira i Can Galta. Molt bé. Moltes mans aquí per fer aquesta catifa que podrem veure a la plaça d'Orfila el proper dissabte 5 de juny, on durant el matí estarem fent un directe. I tant. Estarem fent un directe. Ens podrem veure les cares. Sí. Si ens veieu, doncs ens veniu a saludar, us feu un selfie. I tant. I ens podeu enviar a fer punyetes. Ens podeu serà dir, tot un piropo. Sí, per nosaltres serà tot un honor. Sí. Fer punyetes per vosaltres. I... Posem la veu d'introducció i comencem. Vinga. Això és Can Pixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, dos equipaments situats a Sant Andreu de Palomar dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Can Pixa. Molt bé, doncs, benvinguts a aquest segon capítol en el que continuem parlant de Corpus. La cara B. La cara B, no del CD, ara rectifico perquè ens vam adonar després de gravar que vaig dir cara B del CD, però no és el cas. No. Jo he provat de donar voltes a CDs, però no han funcionat. No. Doncs continuem amb l'entrevista de l'Amadeu Carbó, que ens vam quedar mitges, vam escoltar un parell de preguntes, però avui continuem amb tota aquesta informació que ell ens pot aportar com a gran folclorista i expert en aquest tema. Per tant, som-hi amb la continuació d'aquesta entrevista. Jo tinc una pregunta per tu. Dispara. Nosaltres som gent jove. I nosaltres, vulguis o no, hem demostrat que sabem del Corpus. Una mica, encara que sigui una mica. Però hi ha gent que encara en sap menys. Aleshores, nosaltres, 100 persones joves, com podem viure de més a prop aquesta festa? Bona pregunta. D'entrada, molt bona pregunta. D'entrada seria, jo penso que a partir d'aquest aspecte patrimonial, descobrir que el Corpus té moltes cares. Té una cara molt que entra dins el terreny personal, que seria el terreny de la fe i de la religiositat, i això cadascú s'ho cou a casa com pot i com vol, però després hi ha altres cares, perquè la festa del Corpus no està posada en el calendari d'una manera a la babalà, sinó que està col·locada estratègicament. Vosaltres us imagineu la festa del Corpus, que és una festa alegre, que és una festa de colors, que és una festa on les flors presideixen tots els actes perquè és una festa de primavera. Vosaltres imagineu-vos aquesta festa que ara la descrivim així, imagineu-vos-la al ple de la tardor, no? Després de Tots Sants, trist, que se'ns fa tard, que se'ns fa fosc, que no funcionaria. No acompanya. No treu massa. Doncs jo diria, a tenor de la pregunta que tu fas, una dels fils que podeu estirar per reviure la festa del Corpus des d'un punt de vista popular, jo diria, home, doncs ja que estem en plena efervescència primaveral, que tenim uns dies de sol fantàstic, esperem que no ens plogui, etc. Home, potser és un bon moment per recuperar una cosa que a Barcelona s'ha perdut i que ara comencem a treballar i que jo estic convençut de que donarà
molts fruits, que és, per exemple, la recuperació de les catifes de flors, no? Sí. Aquí, a més, ja no és perquè, és que jo sóc jove i a veure què m'atrau, no, però és que, a més, a les catifes probablement li trobarem uns valors i afegits i tot un seguit de maneres i d'històries que trobes a la catifa tothom hi té lloc. Com que és una cosa que per nassos s'ha de fer en participació col·lectiva, home, no sé que facis un coixí, no? Però si fas ja una catifa necessites moltes mans, no? I això vol dir participació. Home, jo penso que els joves esteu cridats a recuperar aquesta vessant més de primaveral, més de colors, de donar a la ciutat, el dia de Corpus, pintar la ciutat dels terres de la ciutat de colors, no? I que puguem visitar la catifa que fan els de l'entitat del costat i passar-nos-ho bé i compartir. Seria maco. I compartir. Jo penso que una mica els joves trobareu per no caure en el tipisme de no, home, ja porteu els gegants, els caps grossos, no, coses noves, no? Doncs recuperem les catifes i a més a les catifes us permetrà, per exemple, treballar a partir de missatges o de recuperació o tradicionals, però també missatges de reivindicació, per què no? Sí, és una bona proposta. De fet, la Casa dels Entremesos, aquests últims anys les catifes anaven dedicades o a aniversaris de les figures, de les entitats, és a dir, que també eren una manera de promoure algun missatge en concret, el que acabes de dir tu, no? Fins i tot el que és d'idees, de propostes. Nosaltres, és el que ha dit la Judit, nosaltres, clar, coneixem la festivitat del Corpus perquè d'alguna manera o una altra estem vinculats, ja sigui des dels gegants, ja sigui des d'alguna entitat de dansa, i per això en coneixem, no? Però buscàvem aquesta proposta, doncs, que ens sembla molt bona iniciativa, de poder animar a les entitats a fer les seves pròpies catifes, tot i que des d'aquí, des de Can Galta, després en parlarem, aquest any es recupera aquesta iniciativa, agafant una miqueta el testimoni d'aquests 700 anys que feia el Corpus l'any passat a Barcelona. La processó. El Corpus més, encara o què? A Barcelona no sabem quan vam començar a celebrar el Corpus. Amigo. Entenem que ha de ser entre el 1316 i el 1320. El que sí que sabem segur és que l'any 1320 vam fer una processó, perquè tenim el pregó d'aquesta processó. I ens diu clarament que fa això, que faran una processó i que la corporació municipal hi serà. I parla de tot un seguit de coses que es podran fer i que no es podran fer. Però són 700 anys de la primera processó documentada de la ciutat. La Georgina tenia una pregunta amb un pes i un rigor, Georgina, a veure si... Home, no rieu, perquè a mi m'agraden molt les il·lustracions i fullejant el llibre vaig veure que hi ha moltíssimes. La meva pregunta és qui és l'autora o d'on surten aquestes il·lustracions. Estàs parlant del llibre Corpus, la festa de les festes, que vam publicar l'any passat amb Edicions Morera. Aquest llibre, les seves il·lustracions provenen d'altres publicacions, la majoria de finals del 19, de mitjans del 19, alguna cosa del 18, de finals del 18 ja, i de principis del 20. I tots són el que en coneixem com gravats. Alguns són gravats al boix, d'altres ja amb tècniques més modernes, però tot això són gravats. I aquí també es va produir això també és una cosa a reivindicar, no? La tècnica del gravat i els gravadors que hem tingut en aquest país que han sigut excel·lents i que ens han deixat de testimonis tot aquest tipus d'il·lustració. Meravelles. Són meravelles. I que, a més, alguns d'ells les podem considerar il·lustracions, no? I ja està, no? Que ja de per si són meravelles. Però algunes ens donen molta informació que ja el podem utilitzar com una eina documental d'informació. Clar, jo t'anava a dir, això haurà servit també per recuperar fins i tot imatgeria festiva, no? Figures d'imatgeria festiva que s'hagin recuperat gràcies a aquests gravats. Per exemple, nosaltres del segle XVIII i fins que no existeix la fotografia, no sabem com eren els elements festius, no ho coneixem. Però, en canvi, els gravats de les auques, dels fulls de rengla, ens donen una aproximació al que probablement eren. Nosaltres, si ara agafem un dibuixant, un il·lustrador, a la Festa Major de Sant Andreu i dibuixa la Cercavila, probablement farà els gegants, dibuixarà els gegants, no seran iguals, però, a no ser que faci allò... Sí, no, que sigui un crac. Probablement ens donarà una idea molt aproximada al que són. Doncs això ho hem d'agafar així. En aquest cas són documents que ens donen una aproximació força fidel a la imatge que devien de tenir aquests entremesos festius a la ciutat. Perfecte. Bona resposta, que sí, Georgina? I tant. He aprovat. Has aprovat. Mira, ara presentaré una secció nova dins de l'entrevista. Avui, això és Can Pixa,
Procicat. I ara entendreu per què dic Procicat, d'acord? El Procicat, aquest any el Procicat ha sigut com conegut per ser el gran ente, no? de prohibir coses, i dins d'aquest llibre Corpus hi ha un capítol dedicat a les prohibicions que va patir el Corpus també. L'any passat, 2020, Corpus va ser una festa amb moltes limitacions, amb moltes prohibicions. Vam veure una processó de Corpus que es va fer dins del claustre de la catedral, només amb l'àliga, només els gegants de la ciutat, un conjunt de sacerdots i la custòdia, per suposat. Jo vull preguntar-te, Amadeu, doncs, aquestes prohibicions que apareixen al llibre, si hi ha alguna comparació amb les que va passar l'any passat o què ens podries destacar? És diferent. És a dir, les prohibicions que apareixen al llibre són prohibicions que van directes, bàsicament el que són les representacions populars de les processons, i l'any passat tothom tenia moltes ganes de Corpus, però no podíem. Però tothom en tenia ganes. No era una prohibició, era una restricció. Exacte, vale, sí, a més, una restricció que el Corpus barceloní ja havíem viscut en altres anys per motius de pestes, per motius de còlera, de febre groga, etc. És a dir, el fet per motius bèl·lics no és la primera vegada que el Corpus s'ha vist restringit a fer una processó dintre del claustre. Això és una cosa... De fet, al llarg de la història veurem que es produeix més vegades, no? Per exemple, al principi de la Guerra del Francès crec que també va succeir, no? El que sí que és interessant amb això que dius de les prohibicions és per què prohibim, per exemple, els aspectes aquests més populars. Quina dèria té la gent en prohibir els gegants, no? Ostres, que són de cartropedra. Sí. Al final són de cartropedra, que no parlaran, no? I és molt interessant veure que de vegades tenim un concepte de que, per exemple, les prohibicions del rei Carles III al 1780, i ens ve al cap, que cabron que és aquest rei, no? I ho he dit en castellà perquè el rei Carles III devia dir en castellà, no? En aquest cas, dius, no, és que això forma part d'un context i un marc de pensament determinat. Per exemple, totes aquestes prohibicions que es produeixen sobretot al segle XVIII, a finals del XVIII, són el fruit del pensament il·lustrat, per un cantó. És a dir, la il·lustració veia aquestes formes festives que feia el populatxo, no? Com una cosa que això s'havia d'eliminar perquè això anava en contra de tot el que era la raó i el pensament. Tirem més enrere, també trobem uns altres tipus de prohibicions i aquestes venen motivades pel Concili de Trento, que ja hem explicat abans. I aquestes veien que aquests tipus de representacions s'allunyaven del que havia de ser l'ortodòxia de la fe catòlica. O sigui, sempre hi ha hagut un massa festa, no? Sempre hi ha hagut un marc de pensament a darrere que provoca la prohibició. És a dir, no podem interpretar les prohibicions dels entremesos, que sempre ens toquen el rebre a la gent del poble, si no entenem en quin marc de pensament es produeixen. En el cas de la il·lustració és claríssim, com determinats bisbes que ja són il·lustrats o determinats monarques que veuen d'una certa il·lustració, doncs veuen tot això. I en el cas de les prohibicions de Carles III del 1780 és molt clar, ell fa una ratllada al cèdula prohibint que totes les parròquies d'Espanya, a més està molt ben escrita, molt ben especificada, doncs no hi hagi a partir d'ara a dintre de l'església ni cap dansa, ni cap ball, ni cap gigantona, ni tarasques. Ara que estem recuperant nosaltres, no? Que anem recuperant les anades d'ofici i el fet de poder ballar dins de l'església, no? Exacte, però també nosaltres el que estem fent, ho fem des d'un marc d'idees, des d'un marc de pensament. És a dir, nosaltres per què? A les esglésies els gegants, no ens anem a enganyar, havien ballat molt poc o gens. Aquesta idea de, per què recuperar? No ho hem recuperat, ens ho hem inventat. I a Sant Andreu menys, perquè ens ho hem inventat. No ho hem fet mai. I està molt bé inventar, 4 o 5 anys. Està molt bé inventar la festa. Quan inventem la festa, la fem... Home, sempre que sigui per millorar, no? I per evolucionar i dignificar, fins i tot. A mi m'agrada molt el concepte de dignificar la festa. Però tot això correspon a un marc de pensament que nosaltres construïm col·lectivament o no, però a un marc de pensament. Nosaltres, el nostre pensament de la festa és, a través de la festa, projectar normalment una identitat, que no és certa, perquè les identitats, a l'hora que dibuixes una identitat concreta, dibuixes la teva identitat. Dibuixar una identitat col·lectiva és una cosa molt complicada i molt arriscada. Però entra dins aquest marc, no?, conceptual de que inventem la festa per intentar reflectir en aquella festa una identitat, una cosa que ens representa com a grup, etc. Doncs és el mateix.
tant els que creen la festa com els que la prohibeixen, això ho fan des d'un marc d'idees concret. Mira, la secció en comptes de Procicat es podria haver acabat dient avui això es campixa ideologies. No? Home, clar, però és que això és molt important, la ideologia. I tant, no, al fi és el que has dit tu, acaba donant també un sentit al que passa a cada moment. Quan has dit abans el tema de que la processó era un reflexe de la ciutat d'aquell moment, si no m'equivoco, potser sí, els gegants, per exemple, la geganta de la ciutat no anava canviant de vestuari depenent de l'època. És a dir, com si... M'ho invento, però... No, a veure, les gegantes sempre van ser... Com al gegant no se li parava una atenció excessivament especial al seu vestuari, per dir-ho, no, i anava repetint, i s'ha acabat. A la geganta sí que canviava molt de vestuari i s'intentava donar-li aquell vestuari que serà de moda per les senyores riques. Amigo. Clar, és a dir, aquell vestuari que portava la geganta a la ciutat no estava a l'abast d'una senyora que anava a la fàbrica a treballar al Raval. O que, m'enteneu? És a dir, estem parlant també d'un cert classisme, o de molt classisme. Molt bé, doncs tanquem aquesta part de l'entrevista i ara farem un joc, Amadeu, perquè nosaltres ens encanten. D'acord? Per tant, ara agafarem un boli, el posarem al mig de la taula i el farem girar. Corpus té 6 lletres. Té 6 lletres, la C, la O, la P, la R, perdó que m'ho he saltat, la U i la S. I procurarem, no rigueu, no sé si es fa que vindrà la risa a mi, procurarem girar el bolígraf i quan surti una de les nosaltres hem de dir una paraula relacionada amb el corpus amb la lletra que ens toca. La ruleta Sant Andreuenca. Esta és. Aquesta, La ruleta de Sant Andreu és aquesta. Agafo el bolígraf en directe, el posarem a sobre de la taula. Això de corpus, només les paraules serà corpus. Sort que no hem triat Corpus Christi. Mare meva, seria filar massa prim. No volem jocs tan complicats, no? Això sembla que estigui trucat. Per tant, a la C de corpus, jo me'n venen diverses al cap, però triaria custòdia. Custòdia. I més tenint en compte que a Barcelona tenim una custòdia turriforme, que la tenim des de, crec que la documentació més antiga que coneixem, que certifica que existeix a Barcelona, aquesta concreta, crec que és a partir d'un robatori a l'any 1401. A l'any 1400. Xurrimanguis a Barcelona. Exacte, van robar la custòdia i per la descripció de la custòdia és aquella, per tant 1401. Per tant vol dir que ha de ser anterior al 1401 i jo diria que tothom que pugui anar-la a visitar, perquè a més la pot anar a visitar, és entrar al claustre de la catedral, hi ha una zona visitable, museïtzada, on trobareu aquesta custòdia magnífica. El tron del rei Martí, pot ser? Això és una cosa curiosa. Sí. Som la custòdia de Barcelona desfila, quan surt, a sobre del tron del rei Martí. Que un tron del rei Martí que popularment se li diu que és el tron del rei Martí, però es veu que efectivament ho és, no? Però i a més és una cosa molt curiosa, no? Perquè en el corpus sempre diem que hi ha tota una part que és la part del sagrat i la part del civil, o la part de la fe i la part de la representació ciutadana. I en aquest cas, en la custòdia es concentra tot, perquè tens la part sagrada i la part profana, que és el tro del rei. No? És bestial. És a dir, amb una sola imatge ho tens tot. Fixa que jo pensava que el tro ja era la custòdia. No. A més, és un tro que és plegable. Es pot plegar, és tipus Ikea. I clar, és plegable... Trònum, no? Sí, exacte, és plegable. Per tant, és una cadira de campanya, en el fons. És a dir, aquell home, doncs, on ell anava, algú li duia la cadira. I no entrarem a descriure el rei Martí perquè és molt divertit, però ara no és el moment. No, m'està caient bé aquest rei Martí. Doncs que no m'agafa el boli. Sort que et cau bé, perquè si et cau a sobre no t'aixeques. Vale. Anem a girar el bolígraf. Ara ens toca la lletra O, d'acord? Vale, ha tornat a tocar l'Amadeu, però la O és més fàcil. Vinga, va, sí, ho faré jo. Amb la O diré fàcil, ou. Ou de l'ou com balla. Potser una de les manifestacions de Corpus que nosaltres, tres en concret, més hem gaudit. Més hem viscut, sí. Ens hem recorregut Barcelona, Ciutat Vella, veient ous, ballant. I és molt interessant perquè, malgrat ara es fa a molts llocs, sí que sabem que l'ou original, que el tenim documentadíssim, és
l'ou que es fa en el claustre de la Catedral de Barcelona, que després al segle XX ja es va estendre a l'Ardiaca i tal, i ara a Barcelona em sembla que n'hi ha 16 o 17, Sí. Però sí que l'ou és una expressió festiva, és una icona totalment barcelonina. A mi, si algú li vols comprovar si té sang barcelonina, no li facis una analítica de sang. No te'n sortiràs. L'has de posar davant d'un ou com balla. Si s'identifica i s'emociona, pam, barceloní. Val? Perfecte. Si no s'emociona... És interessant, ho farem. és interessant. Ho farem, però jo anava a dir, potser portem una persona de 15 anys i no el coneix. L'ou com balla, Déu-n'hi-do, no? Jo crec que és més a l'emocionar-te, no? Jo la primera vegada que ho vaig veure va ser com, uau, què és això, no? A mi m'agrada molt. Doncs jo crec que jo proposo per la gent que ens escolti que ho facin, que portin a la seva gent coneguda, als seus amics i a les seves amigues i que a veure quines sensacions tenen, no? És un espectacle preciós. Saps que podríem fer, Amadeu? Com abans hem parlat de fer catifes, a Sant Andreu tenim una font a Can Fabra, podríem portar 17 ous i que ballin. Vosaltres sabeu que tenim fotografies de Sant Andreu amb ous com balla? Ah, sí? I no tant. ho sabia. No, Jo sí que sabia de processons de Corpus. I tant! Amb els gegants de la ciutat aquí a Sant Andreu sí que en sabia, però que no sé com es devia... N'hi ha una just davant de la plaça Orfila, davant de l'església, hi ha un ou com balla, i que era l'època que no hi havia electricitat, diguéssim, com ara que endollo aquí, tinc una bomba elèctrica, jo no sé aquell ou com balla com pujava i com baixava, perquè la instal·lació és totalment efímera. Vull dir, per què? Escolta, Pilar, mira, la Pilar ens veu quan gravem el programa, això s'ha de fer. Això la gent dels... Això la gent del... Ara no sé si ho diré bé, Centre d'Estudis Ignasi Iglesias es diuen així, oi? Sí. Aquesta gent, el Pau Vinyes i companyia, tenen fotografies d'aquest ou com balla. Fem una crida al Pau a que ell mateix, que monti un ou a la plaça. Això és així. Atenció, Pau Vinyes Roig, et demanem que montis un ou a la plaça. Sí. Gràcies. I anava a dir també, hi ha un Opel Corsa aparcat... No, aquest ja el traurem per fer l'ou. El traurem per fer l'ou. Vinga, girem el bolígraf andreuenc i toca la lletra R. Georgina. T'ha tocat. M'encanta la seva cara, l'hauríeu de veure. Atenció, un moment, hauríem de... Que s'ho ha escrit? Jo sabeu que faig els deures, perquè les nostres oients sempre ho saben. Sempre s'ho prepara! Però amb la RC no n'havia trobat, però parlant ha sorgit una paraula que demanaré l'ajuda de l'Amadeu, que ens ha comentat sobre la R de rams. Rams. O dels rams de ginesta propis del Corpus, o dels rams... Per Corpus hi havia dos tipus d'obsequis. Un eren els ventalls de Corpus i un altre els ramillets o els rams, que és amb qui el Consell, etc obsequiava a les senyores dels senyors de benestants, estem parlant populatxo res. Populatxo al carrer, com sempre, ni aigua. El populatxo veure el processó i s'ha acabat. I doncs se'ls obsequiava amb uns ramillets de flors. Estem en plena primavera, per tant, flors boscanes, ginesta sobretot, i rams de flors per obsequiar. Molt bé, girem la ruleta i m'ha tocat. A mi ens toca la P, lletra P. Abans ha sortit al principi del programa, hem parlat de Patum, per tant jo amb la P dic Patum, que és una gran manifestació cultural del Corpus actualment, eh? Sí, és una... I és patrimoni, no? Aquesta festa sí que es considera patrimoni. Està en el llistat d'obres mestres del patrimoni immaterial de la humanitat. Bé, la Patum és una evolució del Corpus, és una de les maneres que es manifesta el Corpus actualment, en aquest cas a Berga, una de les maneres. En altres indrets, a Sitges es manifesta a partir de les catifes, a la Garriga també, a Sallent a partir d'enramades. Bé, el Corpus al final ha acabat derivant amb cada espai i cadascú se l'ha fet a mida. A València, que està a la Casa de les Roques, també, que és un gran exemple. A Granada també celebren molt el Corpus. Girem boli i et toca a tu, Amadeu, amb la U. La U és complicada, és difícil. Jo faria més un conté la U. Sí, provem-ho. Has estat bé aquí, eh? Sí, com a passapalabra. Has salvat la vida del convidat, que és el que heu de fer sempre. Per això estem. Seguici. Seguici, molt bona. Boníssima. Seguici, en aquest cas, i tornant a casa nostra, a Barcelona,
el corpus l'obre la processó, hi ha qui diu que és la processó cívica o civil. Sí, processó festiva també, Sí, hem sentit a parlar. és la processó, però en aquest cas l'obre doncs, el seguici de la ciutat el dia que intenta lluir amb més esplendor, per dir-ho d'alguna manera, no? I amb això sí que entronca amb les antigues tradicions de Barcelona i és un seguici que neix a l'any 92 a partir d'un projecte antic o que ja duia uns anys, que tenia el que llavors era la coordinadora de gegants i bestiari de Ciutat Vella, que ara és la federació, el nom més complex, és més complex, però realment el que acaba donant l'impuls a aquest projecte final és la recuperació del corpus el 1992. Nosaltres tenim un corpus olímpic. És veritat. El nostre corpus és olímpic. I jo sempre explico que probablement si no hagués... va haver-hi uns anys que Barcelona era la ciutat de les meravelles. És a dir, tot allò que... No l'hem viscut, aquesta etapa. No, vosaltres no l'heu viscuda. Massa joves. Però... Massa joves. Sí. Però era la ciutat de tot allò que se't passava pel cap i es feia. Estava aquí. I en aquest cas la recuperació del seguici correspon a una de les conseqüències de la ciutat de les meravelles en aquell moment. No? Està molt bé també que hi hagués l'empenta d'algú que ho tirés endavant. Sí, es va recuperar amb tota la solemnitat, sí. Genial, doncs anem amb l'última lletra, és la lletra S i li toca a Georgina. Vinga, va, aquesta sí. Amb la S, Santíssim Sagrament. Diria jo, Molt bé. No, una dues. Això, que al final és l'objecte final de la festa, no? Que és la posada en valor i la Georgina. Exacte. I l'exaltació del Santíssim Sagrament. Entre la gent que ens dediquem al Corpus, sempre diem que el Corpus és la festa de l'hòstia. Mira, molt bé, sí, tal qual. Molt bé, doncs fins aquí acabaríem aquest concurs. Ens fem un aplaudiment. Bravo! Que xulo! Molt bé, i ens acomiadem de l'Amadeu. Gràcies per participar del nostre programa, d'això és Campixa. I el currículum, noies, li passem ara el currículum. Festa. Ai, m'alegria, te l'envio per missatge. Doncs moltíssimes gràcies, Amadeu. Gràcies per venir aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres i llarga vida a aquesta experiència que esteu començant, perquè això té moltíssimes possibilitats i és molt divertit, de debò. Moltíssimes gràcies. L'any que ve, el 22, et truquem perquè vinguis a veure l'ou que farem a la plaça. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Amadeu. Vinga, fins la propera. Perfecte, doncs acabem aquest programa i, Georgina, si et sembla, reeditem el que vam fer a l'anterior programa per acabar, que era Words. Vinga, va. Aquell concurs que, mira, va quedar prou bé amb allò de la cara B. Sí. Avui, però, no resoldrem. No. Deixarem en els caps de la gent el misteri perquè cadascú a casa seva s'imagini de què pot anar el programa. Avui, a Això és Campixa, Words. Música de misteri. Vale, perfecte, Georgina, doncs et cedeixo micròfon. No te'l cedeixo perquè tens un per tu, però quedava bé. Cert, no? Queda bé. Em cedeixes el torn de paraula. El torn de paraula, exacte. Vinga, va, doncs sí, juguem a Words. Georgina, una paraula. Vinga, va, una paraula. Que sí que s'apropia a la festa. No, jo no t'anava a dir res, Només, no? Vinga, jo no t'anava... Clar, tu ja saps quina és la paraula. És la festa de la que parlarem. Sí, les persones orients que siguin conscients. Clar. Crec que m'acabo d'adonar que m'has demanat que jo també en digui una. Sí, que també en diguis una, sí. Jo també jugo, doncs. Vinga, vale. Anem a dir dues. Vinga. Ho tinc. De fet, és un nom propi, que si es podria relacionar podríem arribar a la festivitat. Veuràs. A veure, és una bogeria, Pot ser. Jo diria Don Bosco. Home, a veure... No sé jo. A veure, jo sé quina festa és. Agafat amb pinces, ho sé. Jo sé quina festa és i no li veig la relació a Don Bosco. Això, però... Passa res, no passa res. Jo tinc el meu motiu, però és la que m'ha vingut així, de sobte. Està bé. Jo diré aigua. Bueno, si juntem la teva paraula amb la meva, alguna cosa aigua pot sortir. Aigua i Don Bosco. Bueno, bé, vale. Doncs cadascú a casa seva que jugui a esbrinar de què parlarà el següent programa. Acabem el programa convidant-vos a totes i a tots a passar per Can Galta per poder veure aquesta catifa que hem estat preparant amb les entitats de Can Galta i tot un grup de gent
voluntària. I si tot va bé, si Sant Procicat ens ho permet, doncs trobar-nos el dia 5 de juny, plaça d'Orfila. L'ou, com balla, no ens dona temps a muntar-ho. Per l'any que ve. No prometem res, però... Pau Vinyes! I ja està. A 5 de juny, plaça d'Orfila, matí muntem la catifa i a la tarda, si tot va bé, les entitats la desfan. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos i acompanyar-nos i, ei... A fer punyetes! Vinga! Va!